tot us he de donar la benvinguda a la 20a trobada de cantadors. Les punicanes, que ja us hem dit que són les persones que presenten i plantejaran la seva prova als dosadors. L'única que es queda a l'escenari és la Paloma des de les Terres de l'Ebre. Gràcies, Paloma. La prova és de presentació, però com heu vist, el combat d'Espolla està en un moment de canvi. De tot el combat, com el coneixem fins ara, solament podeu salvar una cosa: l'aigua de Nyacres, la corona, els músics, el que vulgueu, però solament una cosa. És per això que, en l'ordre que vulgueu per equips, amb una quarteta de Nyacres caldrà que ens digueu el vostre nom i què salvaríeu. És un homenatge al grup de Goll de Gom que s'acomiada dels escenaris de Catalunya. Dos a dos. Però abans de fer l'himne dels pirates van fer moltes altres coses de Goll de Gom. Glosadors, sou una colla de gent que no us coneixia de res fins que un dia us va tocar un viatge sorpresa que va organitzar Cor de Carxofa anomenat Oh Glosa, que consistia en un tour turístic per les places més prestigioses de la glosa catalana. Amb corrandes de Beget. I en Tolo de les Punicanes de Gràcia. Gràcies. Una prova de peu forçat per equips. Això vol dir que les quartetes acabaran amb el mateix vers. Han de participar tots els membres de l'equip en l'ordre intern que ells triïn. Cada equip tindrà un peu forçat diferent que facilitarem a l'inici del seu torn, però la melodia serà la mateixa per tots els equips. Farem servir un clàssic, el Give Me Hope o Fes un glob, Joana. Lídia i l'Aina de Cellera de Ter. Quarta i última prova d'aquesta primera fase i la farem tota amb Carolinos. Sí? Com que aquest any una de les grans novetats és que competiu per equips i hem vist que això us fa brillar més que mai, perquè tothom aporta qualitats que fan que la glosa millori moltíssim, us hem preparat una prova que és un mercat de fitxatges. Perquè pugueu fitxar al vostre equip alguna persona que us aporti encara alguna altra cosa. A veure, bona nit. Aneu bé? Molt bé. Escolteu, aquesta és una prova... No veieu res? Quasi que millor segons com, D'acord, aquesta és una prova que heu de triar un membre de l'equip únic que participarà en aquesta prova. Col·locat. Representa que és un banc a la porta d'una discoteca, d'un polígon qualsevol, a les 6 del matí, després de tancar les discoteques. En el vostre jota, en la vostra jota n'heu de fer dues per cap, heu d'incloure el màxim número possible de noms de grups de música o músics, cantautors, cantautores. A partir d'ara, poca broma, que això és molt seriós. Es veu que aquest matí, a Espolla, la senyora Maria ha trobat, ai quin greu, senyora Maria, una persona morta al mig dels carrers. Sí, sí. I no sembla que hagi estat una mort natural. Doncs explico a tothom que hi ha un grup de turistes, un grup de membres d'un celler cooperatiu, fans de la grup Big Band i punicanes del combat d'Espolla. Ai, és que sembleu tan innocents. Però no dissimuleu ara. Es veu que el que sou les principals persones sospitoses d'aquesta mort. Han trobat la persona, atenció,
És un croquis una mica cutre, però és que l'han hagut de fer molt ràpid. Un mapa d'Espolla a la mà. A l'altre agafava ben fort una samarreta per estrenar de la Ludwig Band. Feia una forta olor d'aigua de nyacres i a la bossa portava la relació de totes les proves del combat d'Espolla. Doncs bé, amb glosa menorquina, ja hem dit que posaríem més dificultat, doble rima, i amb l'ordre amb el que esteu, cada equip, atenció, haurà de glosar de la següent manera. La senyora Maria no se sent. Ara li toca a l'Aurora, la punicana de Menorca. Glosadores, estem a la recta final d'aquesta segona fase. En aquesta prova cantarà una representant de cada grup en un exercici de controvèrsia per parelles. És per això que abans de començar us demano dues coses. Primer, decidir cada grup qui serà la seva portaveu i segon, haureu de decidir entre les 4 portaveus quina configuració de parelles voleu fer. Molt bé, Maria. Ho teniu? Bernat i Geri. Sí. Rural i urbà són dues realitats que es toquen, que es creuen, xoquen, s'oposen. Geri, representes la ment urbana. Bernat, representes la ment rural. Des dels imaginaris respectius, de quina manera viviu la feina el dia a dia? 4 rondes en la tonada que vosaltres trieu. I és que es diu molt ràpid, però 20 anys són 20 anys. La de coses que segurament han passat. Avui ens interessa l'altra història, la no escrita. O el que seria el mateix, la història no oficial, la que s'explica en forma de cotillejos, rumorologies... I qui millor que vosaltres per explicar-nos-la? Són 20 quartetes en commemoració als 20 anys d'aquesta trobada. Llavors, aquesta trobada remunta al 2002. Sí? Tirareu d'imaginari i ficcionareu tot allò que creigueu, si no ho recordeu. Això sí, intenteu mantenir, perquè heu de fer una narració de com han anat aquests 20 anys, intenteu mantenir una narració lineal, sí? Sense salts temporals ni coses estranyes. La primera persona arrenca l'any 2002, és igual si hi eres o no hi eres, i l'última quarteta de versar sobre ara mateix. Per tant, 20 quartetes, 20 anys, 3 quartetes per persona i 2 a escollir per equips. Això ho farem, de nou, amb garrotins. Perquè és una festa, no? O què? Doncs vinga, que està vostre. Ens faltava una prova d'actualitat. I fa 10 dies, avui, l'Institut d'Estudis Catalans, l'IEC, va fer pública una llista amb 78 nous mots que s'incorporen al diccionari. Mots que molts d'ells ja coneixíem. AutoCAD. Puta Espanya em sembla que no hi és. Cal votar. Sabeu que hi ha un mot que es fa per votació. L'any que ve es pot votar aquest, Hi ha mots com autocaravana, datàfon, fotoperiodisme, xapata, xistorra. Més sobretot, hi ha el mot garrotín. Us donaré un sobre a cada equip. A dins del sobre l'obriu i hi ha una melodia. Mireu-la discretament perquè no la vegi ningú. Molta atenció. I aquesta definició l'haureu de fer amb corrandes del Rosselló, mitja quarteta cada glosaire. Us he demanat que el públic hauríeu de ser concentrats perquè al final de la seva descripció
vosaltres haureu d'endevinar, o haureu de dir, quina és la melodia que han descrit. Anna i la Lídia, que faran la famosíssima prova de la gàbia. La senyora Maria ja ho ha dit, recuperem la gàbia. Tothom sap, sou un públic molt expert. Glosadors, glosadores, la gàbia. Mateix tema per als dos equips, però no sabreu de què heu de glosar. Vale. Sapigueu que la tonada és lliure, com de costum, vale? Us la podreu escollir, i que les rondes també són il·limitades, perquè pugueu explayar-vos fent el vostre discurs. Però estaria bé que no veiéssim sortir el sol. Glosadores, glosadora, glosadors, heu guanyat el 20è combat del rei i reina de les Nyacres d'Espolla. Ja ho teniu. Esteu a punt de ser coronats, però per aquest 20è i darrer combat tan especial han vingut els 11 reis i reines anteriors. Alguns d'ells han estat coronats més d'una edició. La Mireia Mena, en Titot, la Mireia Mata, aquí present, en Farri, en Xurí, la Maribel Cervera, la Fardatxa, la Meg, que també està present, en Pau Riera, la Núria Casals i el darrer rei, en Joan Font. Com diu la història, t'han comprat amb 30 monedes de plata perquè cometis traïció. El poble, que el teniu davant, t'ha pagat perquè vol que rebutgis la corona i acabis amb la monarquia. Esteu a punt de trencar el llegat de la corona. Per què t'has deixat comprar? Heu de fer el discurs explicant els motius que t'ha portat Judes a cometre aquesta traïció i acabar amb la monarquia de les Nyacres.